Però tu no treballaves a les 9? Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. L'Ontinyent 1931 continua la seva progressió cap a les categories nacionals del futbol espanyol. Uns assoliments esportius basats en els èxits dintre i fora del camp que deixen al club ontinyentí a les portes de la tercera federació. Una notorietat en diferents vessants, l'esportiva, social i sobretot econòmica. És per aquest motiu que este dijous el club ha volgut donar les gràcies a les empreses col·laboradores pel seu suport en aquest trajecte que compleix ara 4 anys. Sí, totalment d'acord, Vicent. Al final els números han estat ahí i bueno, estem parlant d'un quasi 80% i 60% d'aquestes empreses perquè el club pugui continuar endavant. A partir d'ahir, lògicament, des de ser ben nascuts, ser agraïts i avui jo crec que ho han ficat en pràctica i la veritat que ens ha sigut un acte bonico, que la gent està contenta i que menys, que per lo menos ser agraïts i que ells vegin que no només es toquem per demanar-nos els diners, que sinó també es toquem per vindre així, per veure-ho tot i ara invitar-los a sopar també. Un acte celebrat en el Centre Cultural Caixa Ontinyent i que va comptar amb els principals sponsors del club, els quals van valorar positivament aquesta comunió amb l'entitat del Clariano, alguns dels quals asseguren tindre similituds amb l'espírit lluitador de la institució ontinyentina. Estem molt contents d'haver pres aquesta decisió perquè crec que és un orgull per a nosaltres formar part d'aquest equip que està portant el nom d'Ontinyent a tots els llocs i, a més, que està tan ben gestionat no sols esportivament, sinó també econòmicament. Gent de casa molt sèria, il·lusionar i la magnífica notícia que ens han donat de poder col·laborar amb l'escola. Jo crec que és tot un repte i crec que ens assegura un futur molt bo. El 1931 té en comú en Capitalia això, que vam començar de zero i a dia d'avui som una referència en el món immobiliari com el 1931 és una referència en el món esportiu. Nosaltres estem molt contents d'apoyar aquest projecte perquè, com ha dit Rafa en la seva disserció, és un projecte de poble, és un projecte d'unió, de que tots els diumenges ens juntem allí en el Clariano i Capitalia està darrere de tot aquest tipus de projectes, ajudant al poble el que puguem i tornant al poble el que ens dona diàriament. Les inversions en el camp del Clariano també van ser altres dels temes centrals de la vesprada nit, especialment amb l'aportació de quasi 150.000 euros de la Conselleria per a millorar les instal·lacions elèctriques de l'estadi ontinyentí. Nosaltres estem molt contents d'haver pogut contribuir a aquesta millora de la instal·lació, que al mateix temps suposa també ajudar a l'Ontinyent 1931, que tot i la seva joventut, diguem-ne, legal, és hereu d'un club històric i que ve a ocupar un lloc que mai tindria que haver desaparegut en el futbol valencià. El directiu Rafa Gisbert va recalcar la importància del conveni de 4 anys acordat amb l'Ajuntament d'Ontinyent que permetrà completar les millores a l'estadi municipal El Clariano per donar-li una altra cara al vetús camp de l'Avinguda del Tèxtil. Que jo crec que el conjunt d'administracions i també d'empreses hagin anat cada vegada més confiant en aquest club i que, per tant, en el nostre cas, en el cas de l'Ajuntament d'Ontinyent, no sols aquesta confiança s'ha materialitzat en la signatura d'un conveni que, diguem, dona un horitzó de 4 anys al club amb una aportació que partirà enguany de 25.000 euros i arribarà fins als 40.000, sinó que, a més, el propi Ajuntament va considerar prioritari el canviar tot el sistema d'enllumenat del Clariano, presentar-lo, per tant, a la subvenció que convocava la Generalitat Valenciana i hem sigut, en aquest cas, beneficiaris i podrem desenvolupar un projecte de 188.000 euros en aquest canvi de l'eix. Ara sols queda reflectir tota l'excel·lència mostrada fins ara amb l'anhelat ascens a tercera red, després de convertir-se en el subcampió de la preferent i, atenció, amb possibilitat de ser la millor esquadra de la dècada d'aquesta categoria. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable.
descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.